Ara parlarem del Real Decret Llei 14/2021 del 6 de juliol, que es va aprovar el 21 de juliol en el Congrés, el que es coneix com a ICETAZO. Us explico una miqueta per què, perquè el va crear i el va organitzar el Miquel Iceta, que ara mateix és exministre de Funció Pública, però va ser molt poc temps, però es va encarregar de parir aquest Real Decret. D'acord? Els punts una miqueta que treballem serà d'on surt i què és, quines mesures inclou, com ens afecta com a treballadores, en la línia molt que planteja tota una sèrie de qüestions que posen entredit i d'alguna manera deixa de considerar i de tenir en consideració moltíssima gent que ha treballat per l'administració pública. I sense tenir en compte això, plantegen una sèrie de qüestions que intentaré estructurar-les i posar-les d'una manera ordenada, tot i que es barregen contínuament i es justifiquen algunes amb les altres. Hi ha moltíssima informació a nivell legal, a nivell de coneixement, hi ha molt a llegir. És un tema complex, és un tema que no és, doncs mira, passa això i mira que bé, no? No, és un tema complex que s'ha de mirar bé i s'ha de llegir bé. Llavors jo intentaré resumir i transmetre tota la informació el més clara possible i també on poder trobar-la per contrastar. D'acord? Aquesta xerrada es tracta d'una exposició de dades i fer el temporal de la situació. I ens farà arribar a un cúmul d'incerteses en la que ens trobem, perquè ens trobem ara mateix en un moment que podem dir històric. Perquè en els darrers 30 anys no ens hem trobat en una situació com aquesta, on hi hagi una regularitat tan bèstia i tan gran, tan nombrosa, d'inestabilitat i d'irregularitat en la contractació de treballadores. En aquest cas, de les treballadores públiques de totes les administracions públiques d'Espanya i, evidentment, a Catalunya. Llavors, aquesta situació d'inestabilitat, ara mirarem com hem arribat fins aquí i quins són els passos que han seguit per portar-nos en aquest Real Decret, perquè és important per saber una miqueta com ha anat tot, d'on prové i per què ara mateix la solució que plantegen és aquesta. Perdoneu un segon, em sap greu. Tinc 3 companyes que volen entrar i els diu que està... Acabo de donar ella permís. Ja està. No, em diuen que no, que els diu que... Segons ho estaves dient, li estava donant permís. Vale, és que els deien que estava al màxim de gent permès. És que ho hem d'anar mirant a poc a poc perquè si no ja no pot... Ja, perdona. No passa res. Podem anar traient i posant, perquè això jo vull una miqueta que veieu el fil que seguirem, però... El què? Per connectar potser que... Clar, però com ho fem? Perquè aquí el tinc també. Ara. Jo et diré, ara tornem a treure això, però intentem fer-ho d'aquesta manera. Explicar també al principi de tot que la situació no és clara. Ara mateix hi ha una sèrie d'incerteses i de dubtes molt grans de com afectarà això, perquè és una cosa, com he dit abans, molt novedosa i no sabem realment a futur proper com es resoldrà. Com pot ser borsa d'interins, com poden ser indemnitzacions, com poden ser això, com es col·locarà la borsa, si aproves, si no aproves. Veiem, hi ha algunes coses que sabem cap a on van, però hi ha d'altres que dius, això encara no se sap. Sabem la intenció, però com que també hi ha, ara ho explicaré també, l'ICETAZO ha passat a tramitar-se com a proposició de llei en el Congrés, en via d'urgència, d'ultraurgència, que normalment ho fan tot com molt tranquil i com molt xino-xano, menys això. Això van ràpid. Llavors, aquesta proposició de llei en el Congrés de l'ICETAZO, ara explicaré una miqueta més en profunditat, però per situar-nos, dona lloc a poder esmenar aquest decret llei. Llavors, aquest decret llei és vigent, ara hi entrem, però tenim aquestes incerteses que no sabem com es tancarà, quines modificacions hi haurà i quines no.
I també parlarem de les accions plantejades de caràcter individual i col·lectiu que ara mateix tenim damunt de la taula i què podem fer, com ens podem organitzar per intentar fer quelcom. Sí, és veritat, sí. Llavors tenim aquí una miqueta el guió de la xerrada, on el primer punt seran antecedents i situació actual, és a dir, a aquestes alçades, a hores d'ara, el que és d'abús de temporalitat, ja ho hem sentit, ja sabem una miqueta en què consisteix i aprofundirem una miqueta també d'on ve, per què, però ho passarem ràpid perquè en aquest punt ja ens hem vist, s'han fet comunicats, s'han fet informacions, nosaltres fins i tot també hem fet alguna xerrada i hem fet alguna assemblea des del curs passat i ho explicarem perquè és necessari per saber d'on venim i per què estem on estem. El segon punt, em centraré directament en el licitazo, en el Real Decret 14/2021, en què consisteix, què es posa i sobretot com ens afecta. Al tercer punt faré una valoració més sindical, més directa del perill que li veiem, és a dir, la gravetat de la situació, risc d'acomiadaments massius. I en el quart punt que proposem com a CGT, on som, quines accions hem portat a terme al llarg d'aquest any i mig, on estem, com recolzem, etcètera. I també com a sindicat, quin posicionament tenim i on estem apretant. Antecedents i situació actual. Mireu, hi ha una directiva, aquí és una miqueta on comença tot, hi ha una directiva de la Unió Europea, que és la 1999/70/CE, que regula, que marca que els estats membres han de regular la temporalitat en els contractes. Aquí he posat primacia del dret comunitari, perquè s'està escoltant molt que no es pot regular la situació perquè la Constitució no ho permet, perquè és anticonstitucional. Aquesta normativa és prèvia a la Constitució i s'hauria de tenir en compte. Llavors, aquesta normativa regula la durada dels contractes temporals a partir de quan, diu, ha d'haver un moment que l'estat membre ha de regular quan de temporal passa a ser fixa o indefinit. A Espanya aquesta temporalitat està marcada en 3 anys. A partir de 3 anys d'un contracte on la tasca, on la feina continua, passa a ser estructural i hauria de ser estable aquest contracte. Així s'ha d'estabilitzar la relació laboral. En el cas de no fer-ho, s'han d'establir mecanismes de sanció. Si no es fa, com regules tu aquella contractació temporal per fer complir aquesta normativa? I s'ha de tenir en principi en compte la persona treballadora, fixesa o indemnització. És a dir, tu continues amb aquella persona o si la fas fora perquè vols contractar una altra, tu l'indemnitzes. Aquesta directiva, el 2001, es va aplicar a les empreses privades i als contractes privats, però no pas a la pública. I estem parlant que només han passat uns 22 anys, és a dir, que temps hi havia per poder-la regular. I en aquest cas no s'ha fet. No s'ha fet. S'ha fet a les privades, a les empreses privades, contractes privats. Sabem que hi ha hagut acomiadaments i que hi ha hagut inclús expedients de regulació de l'ocupació, han hagut EROs, i després han hagut d'indemnitzar les persones, inclús les han de readmetre a treballar i pagar-los potser tots els anys que han estat acomiadades. Llavors, en aquest cas, que ho veiem molt senzill i molt de sentit comú i de molta lògica per una persona que porta treballant 7 anys, 8 anys, 9 anys com a temporal a l'empresa privada, que se li reguli i se li indemnitzi, se li valori, se dignifiqui aquella tasca que ha estat fent de manera estructural i continuada, legalment, normativament, no es veu tan clar per a les treballadores públiques. Us explicaré, parlo en femení, que normalment acostumo a parlar en femení de persones, però en aquest cas, a més, està justificat. Passem una miqueta? Sí. Llavors, es diu que les treballadores amb més de 3 anys contractades, que continua la tasca, no és que la tasca s'acabi o que sigui una tasca temporal, sinó que la tasca continua com a estructural i estable,
es diu que es troben en abús de temporalitat a les seves contractacions. En el cas d'ensenyament, en el cas d'educació, trobem casos de 10 anys, 14 anys, 19 anys, 20 i 20 i escaig d'anys. S'ha abusat de les seves contractacions temporals en places estables. I és així. En vacances estables, durant molts anys, han estat desenvolupant feines. Posem aquest exemple que el sabem bé, però passa en totes les administracions. Passa amb TEIs, amb les tècniques d'educació infantil, passa amb les companyes integradores socials, passa amb auxiliars administratives, amb conserges, amb sanitaris, bombers, és a dir, agents rurals, educadors socials. Podríem aquí enumerar a tots els col·lectius que hi ha de les administracions públiques. Llavors queda clar que existeix una vinculació laboral irregular i il·legal amb centenars de milers de persones treballadores públiques. Aquí no ho he afegit, però sobretot perquè estem ara mateix parlant d'administració pública. Estem parlant al voltant de 800.000 persones a Espanya i unes 100.000 a Catalunya, de les quals 25.000 són docents. Aquestes dades són reals, és a dir, les altres poden ser aproximades. L'exministre de Funció Pública deien que eren unes 300.000, se calcula que està entre 600 i 800.000, però si podem dir dades, però les de docents d'aquí, interines, sí que les sabem. Ara potser ha baixat una miqueta, aquestes dades són del curs passat, i potser ha baixat una miqueta perquè hi ha hagut oposicions, les del gener i les d'ara del juny, que entre les dues crec que seran 8.000 o 9.000 places, però de totes maneres, si contem que som 17.000, aquí no estan comptades els substituts i les substitutes, que serien, vaig fer jo el percentatge, potser serien unes 11.000 o 12.000 a part. Aquí està sense comptar les substitutes, és a dir, són el nombre d'interines docents que vam ser a Catalunya el curs passat, que són les dades que tenim. Ara a veure si ens les passen per aquest curs i les actualitzem. Aquí, fins ara, no hi ha un reconeixement, ni hi ha cap sentència, ni cap dada de que realment cap institució oficial confirmi que hi ha abús. Però el 19 de març del 2020, el TJUE, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, estableix que s'ha comès abús de la temporalitat a Espanya. Això bo, dolent, que deixa que el propi Estat, permet que el propi Estat li dona l'oportunitat que reguli aquesta situació. És a dir, tant abusador com ha estat abusador de contractació temporal el posa com a part solucionadora, és a dir, ha de reconèixer que hi ha hagut l'abús i ha de dir, vale, doncs li poso solució. A partir d'aquí, el curs passat s'activen i es reactiven i s'enforteixen moltes plataformes d'interines, de treballadores interines, que demanen l'estabilitat en el seu lloc de treball. Lògic, perquè veuen perillar la seva feina. O una indemnització en acord, el patiment de l'abús que se'ls ha comès. Clar, i aquí estem parlant d'una quantitat de diners per 800.000 persones, 700.000, 600.000 i pico, que qui les pot pagar? Perquè si parlem de 15 anys, 20 anys, 14 anys, 10 anys, són molts diners. També el que passa és que, com us he dit abans, per les empreses privades sí que s'ha regulat i s'ha aplicat aquesta normativa del 1999 que us he comentat. Però ara mateix hi ha un buit legal perquè, igual que es va aplicar a la privada, a la pública no. Hi ha un buit legal i no se sap aquesta indemnització o aquest pas d'estabilitat com es fa. Llavors, es produeixen reclamacions massives a Europa, se continua apretant i aquí l'Estat, el govern, no acaba de moure fitxa ni de decidir què fa o què no fa. Llavors, passa una cosa molt curiosa i és que la Unió Europea, potser cap a després de Nadal o cap a la primavera del 2021, cap al primer trimestre del 2021, parla amb el govern d'Espanya i diu que els diners que ha de rebre d'ajuda per la situació Covid, que Europa distribueix entre els estats membres, els condiciona a que reguli l'estabilitat i l'abús de temporalitat que hi ha a Espanya en les administracions públiques. I a partir d'aquí, d'aquesta pressió de la Unió Europea
de que no deixa anar els PEMPIs, no deixa anar els diners, si no regula això, aquí és on es comença a posar en marxa el Real Decret Llei en relació a l'estabilitat de les treballadores de les administracions públiques. Al mig hi ha una sentència molt important, hi ha una decisió molt important on el Tribunal Suprem reconeix l'abús i estableix com a solució legal la figura de l'indefinit no fixe. No parlen d'indemnitzacions ni sancions, però molta gent està arribant de moltes d'aquestes demandes, aquestes reclamacions que hem comentat que s'estan fent, que les estan fent moltíssimes persones treballadores, estan arribant al Tribunal Suprem. I aquí ells diuen, ostres, hem de dir alguna cosa. Una, reconeixen l'abús. És importantíssim. El Tribunal Suprem reconeix que hi ha l'abús perquè ja comencen a treballar en el Real Decret Llei. I com ho soluciones? És dir, aquestes persones no les puc fer fixes perquè no hi ha una estructura, no ho permet ara mateix la llei, la normativa tal com està, però faig una cosa intermitja. Tampoc les puc deixar com a temporals i llavors ho regula dient aquesta figura d'indefinit no fixa fins que es convoqui l'oposició i si l'aprova bé i si no, deixa de ser indefinit no fixa, potser el fan fora, potser no el fan fora. Ara entrarem perquè aquí entra l'icetazo. I aquest següent punt és que l'exministre de Funció Pública del Govern d'Espanya, el Miquel Iceta, crea el seu Real Decret, crea amb tot el Ministeri i amb els tècnics, advocats i coneixements d'advocats de l'Estat que tingui, crea, no és que el faci a la mà, vull dir que per fer una broma perquè aquest tema és complex. Es crea l'icetazo com a via per resoldre la situació i de transposar, aplicar la directiva de la Unió Europea. Y això és important, en acuerdo entre el Gobierno de España y las organizaciones sindicales, comisiones UGT y CESIF. Després en parlem. Què planteja l'icetazo? Us posem una miqueta, he exposat aquí una miqueta alguns preàmbuls així més generals. Diu el TJUE, el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, en esta materia dispone que las autoridades españolas tienen que instaurar medidas efectivas que disuadan y en su caso sancionen de forma clara el abuso de la temporalidad. És a dir, és la justificació que fan de posar en marxa aquest Real Decret Llei. No cabe en nuestra administración la transformación automática de una relación de servicio temporal en una relación de servicio permanente. Cert? És a dir, no van aplicar mesures per en situació que hi hagués abús de temporalitat, com ho resolien per poder estabilitzar aquell lloc de treball o aquella persona. No n'hi ha, no n'hi ha res. Hi ha un buit aquí legal. La podien haver creat amb l'icetazo? Ho he deixat aquí caure, És a dir, podien haver creat, igual que han creat indemnitzacions i han creat, que ara ho explicarem, algun tipus de transformació automàtica per estabilitzar les treballadores? Aquí ho tenim una mica. És a dir, igual que han creat una cosa, per què no han creat l'altra, amb aquest acord amb els sindicats estatals. Transcurridos 3 años desde el nombramiento, se producirá el cese del personal funcionario interino y la vacante solo podrá ser ocupada por personal funcionario de carrera, salvo que el correspondiente proceso selectivo quede desierto, en cuyo caso podrá efectuar otro nombramiento de personal funcionario interino. És a dir, s'estableix, se permet l'abús de la temporalitat, però ara veiem com ho regulen, perquè diuen, vale. Però això està parlant de que s'ha de produir un cessament del funcionari interí, de la figura de la treballadora interina, que el plantejament que fan és que per passar a estabilitzar-lo ha de fer oposicions. I la idea és fer-les abans de que passin aquests 3 anys. Ara ho veiem. Però això com a punt general de quina és la justificació de per què ho fan, com ho plantegen i ara veiem una miqueta, entrem. L'icetazo planteja 2 articles diferenciats. Un seria per les futures persones que es poden trobar en abús de temporalitat a partir de la seva vigència.
A partir d'aquí, crea una sèrie de punts de com es portarà a terme per evitar aquest abús de temporalitat. Diu, article 1 de modificación del texto refundido de la Ley del Estatuto Básico del Empleado Público per a controlar i regular el que és la temporalitat. Pretén regular la temporalitat de l'ocupació pública abans de finalitzar els 3 anys marcats. Vol regular lloc de feina estable mitjançant processos de concurs-oposició per estabilitzar les places, donant un valor del 40% a la fase de concurs, bàsicament l'experiència en el lloc de treball accedit. És a dir, plantegen processos d'estabilització. Plantegen processos d'estabilització. No sé si parar-me aquí, si algú té dubtes del tema abús de temporalitat. Vale, sí. I ara us sembla que fem, si teniu algun dubte, si algú té algun dubte i després entrem una miqueta més. Donem 5 minuts de preguntes, que Sí? no es faci un debat. Sí, perquè si no després se'ns ajunten moltes coses perquè veieu que són punts, que són conceptes que s'interrelacionen però van molt lligats. Si és concretament de l'icetazo, ara explicaré una miqueta i segurament ho resoldrem. Però si és d'abús de temporalitat, si hi ha alguna pregunta concreta que tingueu, digueu. Ho farem més fàcil. Podeu escriure pel xat qualsevol dubte i així és com menys complicat. Si teniu algun dubte concret, escriviu ara al xat i si és algú de la sala, la podeu fer a veu, òbviament. Potser sí, potser sí. Sí, també. Bueno, anem veient, però que si voleu que... La diapositiva anterior, l'últim punt que has dit, és que no m'ha quedat clar. Pot ser anita? Sí. Vale. Endarrere. Perdó, ya está. Transcurridos 3 años desde el nombramiento, se producirá el cese del personal funcionario interino y la vacante solo podrá ser ocupada por personal funcionario de carrera. Salvo que el correspondiente proceso selectivo quede desierto. Un moment, és que no sabem si a casa se senta la gent de la sala. Quan facin la pregunta, la repeteixes tu i així és més fàcil de... Comenten, tenen un dubte sobre el punt final d'aquesta diapositiva. És a dir, en relació que planteja que transcorreguts 3 anys des del nomenament es produirà el cessament del personal funcionari interí i la vacant tan sols podrà ser ocupada per personal funcionari de carrera. Amb l'excepció que quedi vacant, és a dir, que quedi, com li diu, que quedi el procés selectiu quedi desert, com ha passat, per exemple, amb mates o amb aquestes... Sí. Sí. Doncs en aquest cas diu que es podrà efectuar un altre nomenament de personal funcionari interí fins que es cobreixi per un funcionari. I ara veureu aquí, clar, aquí el que et diu és que pot ser que una persona en concurs de trasllats reclami aquella plaça i tu se'ls dis en una altra, pot ser és ocupada per un tal. El nostre cas també és una miqueta com especial perquè som moltíssima gent, són moltíssimes places i no sabem molt bé. L'icetazo, a més, que ara m'has fet recordar, es va donar un any de pròrroga de tot el que marca, que ara ho parlarem, per als cossos estatals de Sanitat i Educació. És a dir, que ha de seguir el decretazo, però a veure com ho faran. Clar, aquesta és una de les incerteses que tenim. Un any a partir de la seva publicació en el BOE. Però la idea és que el que planteja aquí és que cada 3 anys o menys de 3 anys ha d'haver oposicions perquè aquella vacant no es transformi en un contracte temporal. Tenim diverses preguntes al xat, un moment. Diuen, els nous que anem de centre en centre també estarem en frau? Sí, això en parlant... Però seria pregunta, jo amplio la pregunta, però seria sempre que sigui a partir dels 3 anys. A partir dels 3 anys i en vacant. Sí.
Aquí mateix, ara mateix... No, clar, ara mateix, clar, i aquella vacant s'ha de mirar, que ara parlarem també una miqueta de les accions, que això ho relacionarem després al final de tot. Això és el que està passant ara. No, ha passat sempre. Podem intentar no fer un debat? És que hi ha diverses preguntes i després ja, quan acabem, fem el debat. És a dir, el tema és que aquí a nosaltres... Bueno, ja, però és que hi ha un ordre de preguntes, sisplau. No, però ara us explico. Normalment hi ha, inclús també infermers i infermeres, que estan al seu lloc de treball i porten allà 10 anys, 15 anys i estan en el mateix, a no ser que hi hagi un concurs de trasllats i el demanin, però no tenen el nostre decret de plantilles que ens diuen ara tu continues, ara no continues, i ara et vull i ara no et vull, i ara ve un perfilat i ja tal, i faig entrevista. Què passa això? Que el nostre cas és molt específic, però a nosaltres ens contracta sempre a la mateixa empresa, a la mateixa administració pública, que és la Generalitat de Catalunya, a través d'Educació, el Departament d'Educació. Són diferents centres de treball o és el mateix, però les funcions docents són les mateixes. Inclús també afegiria amb especialitats diferents, perquè els d'FP tenim professorat tècnic, professorat especialista, mestres també que poden fer també algunes especialitats d'FP, és a dir, però l'abús hi és en les contractacions, perquè la tasca estructural l'únic és que s'ha de veure individualment cada cas, perquè potser estàs ocupant una plaça d'una excepció, quan algú se demana un any o 2 anys, una excedència, que no en sortia, per anar a fer una altra tasca o per estudiar, aquella plaça és un funcionari. Llavors s'ha de veure cada cas, aquella vacant que cobria, quina era, si algú era d'algú en propietat, si no era de ningú en propietat, s'ha de veure i s'ha de demanar a l'administració que també doni totes aquestes dades. Vale, tenim aquí. Els 3 anys són a part dels que ja portis en abús? És a dir, quan sumen? És a partir del tercer any en vacant. És a dir, pots portar 3 anys fent substitucions o 2 anys fent substitucions. No compta com a un treball estable, perquè has estat substituint a una persona. Ara, hi ha casos també de companys i de companyes que porten 8 i 9 anys fent substitucions. Llavors, potser és que aquella feina de substituir és estable. Però com que això mai ha succeït, mai s'ha demanat, mai s'ha reclamat, les incerteses jurídiques i les incerteses a nivell de reclamacions són àmplies. El que sí que està clar és que hi ha abús. I això sí. Quan hi ha gent que et diu jo faig 3 anys en vacant al desembre, doncs estàs al límit, però el procediment del decretazo, que ara mateix és vigent, estableix unes mesures per a les persones que en un futur, d'aquí poc, en un futur, estaran en abús de temporalitat. Que no els afectarà igual, és a dir, i no té caràcter retroactiu, és a dir, no influirà a les que ara ja estan en abús de temporalitat. Aquestes persones que estan en 3 anys, 4 anys, s'ha de mirar molt, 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 i potser vas a l'advocat i tu mira i et diu, ho tens molt just. Ho tens molt just. Una altra pregunta seria, si una persona ha tingut diversos noms... Ai, no, perdó, me l'he saltat. Quina diferència hi ha entre cobrir una vacant i estar en una plaça de comissió de serveis? La vacant a nivell de nomenament és la mateixa. Però comissió de serveis, si jo no m'equivoco, és ja funcionari. Sí, la plaça és seva. No aplica, no? Clar, aquests casos s'han de mirar. Clar, està en comissió de serveis i l'altre, el que està cobrint aquella persona, és una vacant. Es podria establir que una vacant per l'altra. No és una persona que ha marxat i ha deixat la seva feina per fer una altra tasca, sinó que hi havia 2 vacants i tu estàs cobrint una d'elles. Clar, això no soc especialista en la norma i això ho hauria de mirar un advocat. Una plaça estructural de centre. Si una persona ha tingut diversos nomenaments per diferents places, com es computen els 3 anys?
però diversos nomenaments en el curs. Sí, el de les especialitats. Aquesta la conec jo i crec que és d'administració pública, o sigui que igual no s'està referint tant a ensenyament. Vale. Si no, doncs igual que nosaltres, sinó potser en relació a diferents llocs de treball, però que les vacances, els nomenaments anuals d'1 de setembre, clar, nosaltres ens computen d'1 de setembre a 31 d'agost. En altres administracions hauríem de veure les dates com van, clar. Els 3 anys. Tenim 12 preguntes. No sé si prefereixes continuar una mica, a veure si alguna se resola. Perquè és que... Mira, els 3 anys, però primer jornada sencera no sé... Fem aquesta última i... I després la companya també volia fer una allà. Els 3 anys és en total, o sigui, jo porto 18 anys, però una jornada sencera en un centre. Després compartida en 2 centres. Fins i tot una vegada compartida amb 3 i ara porto una a un altre lloc. A veure, si vols contestar, però tampoc estem aquí per... Em sap greu, no tenim la capacitat com ara de fer respostes a qüestions tan personals. L'Encarni el que intentarà és donar 4 pinzellades sobre com està el licetazo i més o menys la informació que tenim. I recordem que tampoc és una cosa que s'hagi signat encara, és a dir, no és una cosa que estigui sobre paper. De fet, no sé si més endavant el que volem parlar és una mica de com podem revertir que això no es dugui a terme. Entenem que hi ha molts dubtes, però no estem fent una assessoria avui. La podem fer també, la podem plantejar. Però ja ho podem fer en un altre moment. Fem la pregunta de la companya que està aquí a la sala i continuem una miqueta, ¿vale? Pregunten si el decret posa que en algun lloc del decret que al cap de 3 anys s'hagi de convocar una oposició, no? O un concurs d'oposicions. Sí que ho posa, no? Sí. Aquí entres tu ara en el tema del... Sí, ara ho expliquem. Diu que, clar, estem dient que el Icetazo, el Miquel Iceta, quan ho planteja, fa tota una tasca prèvia de que les administracions públiques s'han de rejuvenir. Passant per aquí i que s'estan jubilant moltíssims i moltíssimes funcionàries i les places que hi hagi ocupades per funcionari interí s'han d'ocupar en 3 anys en funcionari de carrera, tan sols pot ser convocant oposicions. Perquè si ara mateix no poden estabilitzar d'interins a funcionaris o d'interins a fixes indefinits, no proposen una altra manera que convocar oposicions. És a dir, els funcionaris ara mateix és un col·lectiu que té una certa edat perquè no s'han fet les oposicions que s'havien de fer i no s'han ofert les vacants ni les places a oposicions que s'havien d'haver ofert en aquests 22 anys. Per tant, això és el que ens fa, que justifica, responsabilitza a les administracions que ens trobem en aquesta tessitura. L'única manera, l'única via que podrem fer això és regular-ho amb oposicions. A més, ho diu, ara us ho poso aquí. Bueno, us poso la següent, posem ja la següent. Sí. Vol regular el lloc de feina estable mitjançant processos de concurs-oposició. I és a dir, quin avantatge t'adonen? Que el concurs que arribi t'ho regalen amb un 40% de valoració en base al lloc de feina que s'ocuparà. L'experiència del lloc de feina que s'ocuparà, però concurs-oposició. Ara no sé si aquí surt, però sí, penso que sortirà més endavant. Bé, doncs seguim una miqueta. Reprenem aquests 2 articles, on el primer es refereix de manera centralitzada en les noves persones o els nous llocs de feina, els nous contractes que en un futur poden passar a ser d'abús de temporalitat, és a dir, en el cas que ens trobem amb persones a partir d'ara que es doni que hi ha un abús de la seva temporalitat, què faran? Què passarà?
Aquí parla de dues indemnitzacions, que ara en parlarem. L'incompliment de plaços de temporalitat donarà lloc a una indemnització. En el cas que hem parlat de que es doni que l'oposició no ha quedat buida, ningú l'ha omplert, i contractin a la mateixa persona i reconeixen que hi ha abús de temporalitat. Llavors, indemnitzen aquella persona. La indemnització que proposa l'Icetazo quina és? 20 dies per any treballat, màxim 12 mesos. Jo he posat aquí versus a l'Estatut Bàsic del Treballador, on són 33 dies per any treballat amb màxim 24 mesos, que ja va ser una pèrdua, que abans d'això laboral, de la reforma laboral, eren 45. És a dir, que anem cap a menys. Això sí, tornen a contractar. No si foten fora. No, aquí reconeixen, pregunten si això si et tornen a contractar. És a dir, reconeixen que estan abusant de la teva temporalitat i t'indemnitzen. I te continuen contractant. Ara en parlem. Ara en parlem al final, que és molt interessant. Llavors, referida, important aquest punt. Aquesta indemnització serà referida exclusivament al nomenament que el causa. El nomenament que el causa. És a dir, si tu portes 3 anys, però el teu nomenament és tan sols d'un any, com el nostre cas, tan sols t'indemnitzaran 20 dies. No tindran en compte els altres 2 anys. Aquí he posat un asterisc perquè penso que estava en la diapositiva anterior, perquè hi ha un altre reconeixement de l'abús de la temporalitat. Aquí se reconeix que hi ha l'abús de temporalitat i reconeixen indemnització. I per què abans no s'ha fet? Si ara aquí sí que ho estan fent, amb els futurs abusats o abusades. No sé si m'estic explicant una miqueta la tessitura. No s'aplica a qui està ara en abús. Serà a partir d'ara. L'article segon fa referència a les persones, a les vacants, diuen ells, que ara mateix, els llocs de feina que ara mateix són temporals i s'han d'estabilitzar. Si la persona interina finalitzés la relació amb l'administració per la no superació del procés selectiu, també rebria una compensació econòmica. 20 dies per any, màxim 12 mesos, versus Estatut Bàsic, una miqueta perquè veiem. Però són dues coses diferents. En aquest cas t'acomiaden perquè no has aprovat les OPOs i llavors entra una altra persona al teu lloc i et quedes sense feina i t'indemnitzen, que és diferent de la indemnització en el cas que abusin de tu, de la teva contractació temporal. Això està plantejat així, això és el decretazo. Ara en parlarem de la borsa de substitucions, que també surt i que apareix, que en el cas de docents ens necessiten. Però hi ha llocs de treball, hi ha col·lectius, com això, administratives, o les TEIs, o auxiliars de geriatria, que les fan fora. No hi ha borsa de substitucions. Aquest punt aquí, jo he posat un asterisc perquè el tema de quan es refereix exclusivament al darrer nomenament que causa l'abús, hi ha una miqueta de dubte, hi ha una miqueta, no està clarament diferenciat i explicat en el decret, perquè després, en l'article 2, no apareix això de l'últim nomenament, però en el preàmbul sí que surt. Llavors, com que feta la llei, feta la trampa, i com que no ha passat mai, no se sap realment si indemnitzaran de tots els anys que s'ha abusat d'aquella persona o no. Per això aquest asterisc una miqueta, aquest dubte en aquest sentit. L'article 2. Processos d'estabilització de l'empleo temporal. Pretén resoldre la situació de centenars de milers de treballadores públiques. Pretén resoldre-la, posar una solució. I aquest és el motiu que parlo en femení, a més de que normalment ho faci. 70% de les 800.000 que ens trobem en abús de temporalitat som dones. I l'edat mitjana aproximada és de 50 anys. 5 a dalt, 5 a baix. 5,44. Aquí estem.
Vale, casi estoy ahí en... ¿Los 800.000 o...? De les 800.000. I si mirem clarament les dades de Catalunya, que són les que tenim de docents de pública no universitària, quadra, quadra. Són un 69 i pico % de dones. L'edat no la tenim, però si quan vas a un institut i en parles i veus, veiem que som les persones que al llarg d'aquests 20 i pico anys no s'han fet les oposicions que s'havien de fer i hem treballat tots aquests anys perquè calia, perquè es necessitava gent. A l'article 2 resol que s'han de convocar processos d'estabilització, de concurs i oposició lliures de totes les vacants temporals de totes les administracions públiques. Oposicions a dojo. Per resoldre l'abús de temporalitat que hem vist que s'ha reconegut ja per TJUE, per Suprem, i el ICETAFO està en ello i també reconeix ell quan hi ha abús de temporalitat. I el que proposen, juntament amb el vistiplau d'aquests sindicats estatals, és fer oposicions per tothom. És a dir, la proposta que fan d'estabilització és aquesta. I ara mirarem la d'indemnització. Que clar, això és molt greu, perquè plantegen un abús de temporalitat. Qué aburrimiento. No. El tema d'abús de temporalitat que han patit les treballadores, en comptes de resoldre-ho com a part que ha abusat, diu, no, doncs la teva sort, te presentes a oposicions i te la resols tu, i responsabilitza i culpabilitza d'alguna manera que sigui la pròpia treballadora qui sigui capaç d'estabilitzar-se o no. És gravíssim, és gravíssim. És un maltracte, és una falta de consideració, de manca de dignificar ni de tenir en compte a totes les treballadores que aquestes dècades han estat sostenint tot el que són els serveis públics, molt bèstia. Perquè aquí estem parlant també de la qualitat dels serveis públics. És a dir, tu tens aquí una gent formada, una gent preparada, una gent que ja ha demostrat de sobres que és vàlida per desenvolupar aquesta tasca, perquè si no hi ha mecanismes d'inspecció i mecanismes per si una persona no fa bé la feina per fer-la fora, és a dir, per dir amb algun expedient, no? Doncs ens trobem que la solució que plantegen és responsabilitzar i maltractar que la persona abusada sigui qui resolgui la seva situació d'inestabilitat laboral. És gravíssim. En el cas millor que no pots estudiar, no pots dedicar-te un temps per això, no? I molta gent que ens estem... I molta gent que ens hem trobat que està preparant moltíssim. Ara aquí crec que també ho poso més endavant. Molta gent que sí que s'ho ha preparat. Molta gent que en altres oposicions, que moltes, a més, ja tenim algunes oposicions aprovades, que no fa diferència, perquè l'abús és igual, però que ens hem presentat i que les hem aprovat, i gent que a la seva programació en oposicions anteriors han tingut un 7, un 6, un 9, i aquest any, per exemple, en aquests 2 anys, en aquestes oposicions, els hi han posat un 2, o els hi han posat un 4, o s'han quedat a 2 dècimes o a 3 dècimes. I ara direm algunes dades. Llavors, tots aquests processos marca un calendari tancat molt heavy, molt dur. Tots aquests processos d'estabilització s'han d'aprovar abans del 31 de desembre de 2021. Aquest desembre, aquest Nadal. S'han de publicar abans del 31 de desembre de 2022. Han d'estar publicats als departaments, a les webs, als docs, etc. Pel curs vinent, totes. Les 25.000 que hem comentat que hi havia de docents, totes, més les de les TEIs, més les de les auxiliars. I s'han de resoldre abans del 31 de desembre de 2024. En 3 anys ha d'estar resolt tot. Les que portem 7 anys, les que portem 6 anys, que si aproves oposicions, bé, però mirarem ara unes dades. No he posat la base aquella dels percentatges que tenia, però ho podem compartir, si deixen al YouTube, de posar-ho després a baix, perquè és interessant. La compensació econòmica seria de 20 dies per any treballat, màxim 12 mesos. I torno a posar els 33 dies, que és de l'Estatut Bàsic de Treballadors, és a dir, és una greuge
comparatiu brutal. Si finalitzés vinculació laboral amb l'administració per la no superació del procés selectiu d'estabilització. Si es desvinculés i no tingués feina perquè no ha aprovat les oposicions i no s'ha pogut estabilitzar ella mateixa, no te facilita, no, que t'estabilitzes tu misma, a tu mateixa, tu t'estabilitzes, doncs, bueno, te paguen una mica si és que no tens feina o no tens substitució. Si no es participa al procés selectiu és per tot el dret a compensació econòmica. És a dir, has de passar pel tubo sí o sí. Si no, ni tan sols podràs reclamar la indemnització que et pertoca. No per abusada, sinó per no passar l'oposició que ells diuen que has de passar. L'icetazo s'aprova al Congrés el 21 de juliol tan sols per un vot de diferència. Tan sols per un vot. Està vigent i publicat al BOE. Això està tramitat ja. El 21 de juliol el Congrés es va acceptar i això està en marxa. En paral·lel, per pressió d'Esquerra Republicana, he posat aquí 2 asteriscos perquè semblen bons, però ens van trair una mica, i ara us explico. El Real Decret 14/2021 es tramita com a proposició de llei al Congrés per via d'urgència. Ara mateix s'estan fent esmenes. Demà és l'últim dia, si no fan una pròrroga, perquè ja han fet 2, aquesta és la segona. Demà s'acaben els processos, el període per poder esmenar, que suposaria que els diferents grups parlamentaris en el Congreso puguin plantejar per què no estan d'acord amb alguna part del decretazo i es puguin esmenar. Us poso l'exemple d'alguna cosa que es va filtrar en els diaris on Podem o Esquerra Republicana deia que s'havia d'estabilitzar a les persones amb 10 anys d'antiguitat o amb contractes d'abús de temporalitat que mai s'hagués presentat oposició a la seva vacant. Echa la leche a la trampa, és a dir, sembla que sí, però no. I per què 10 anys? Per què 10 anys? Per què no 6? Per què no 7? Per què no 4? Per què no 3? Que és el que dictamina la normativa espanyola que a partir del tercer any hi ha abús de la temporalitat? Bé, doncs aquí és on estem ara mateix. Per què una plaça? Per què no diverses places? Permetria poder esmenar i modificar l'icetazo envers les demandes de centenars de plataformes d'interès d'estabilitat de les persones. Esquerra Republicana va votar que sí el 21 de juliol quan en reunions amb diferents plataformes, a la majoria de plataformes se'ns va dir que no, que votaria en contra. Això què vol dir? Que tenim la possibilitat a Catalunya de pressionar perquè es decideixi cap a una banda o cap a l'altra. Si va d'un vot, que en aquest cas, si Esquerra Republicana hagués fet el que va dir en paraula davant de moltíssimes persones, hauria sortit que no, que això no tirava endavant. Van valorar que es tramités com a proposició de llei per poder-la esmenar, però el decretazo està vigent. El decretazo ara mateix està vigent. Llavors, aquestes esmenes, ara mateix tenim molt important l'esmena de la CUP que ha esmenat en la totalitat el decretazo de l'ICETA amb la seva proposició de llei que està tramitada aquí en el Parlament de Catalunya, on el que es planteja i es demana és la fixesa directa per als treballadors i treballadores de Catalunya que es trobin en abús de temporalitat. Les de la Generalitat, que són les que poden ells entrar, perquè la dels ajuntaments hi ha una altra vinculació política i llavors no es pot decidir a la Generalitat el que decideixin els diferents, però clar, seria ja una norma a nivell autonòmica, que a partir d'aquí es podria legislar cap a baix. Preguntaven si aquesta proposició de la llei afectava totes les administracions i estic comentant que principalment seria les de la Generalitat perquè en els consistoris locals municipals dels ajuntaments és complex, clar, s'ha de mantenir una miqueta les vinculacions que hi ha. Explicat una miqueta això, passem al tercer punt, la gravetat de la situació. Ara mateix he intentat exposar
una miqueta objectivament, però em costa molt perquè estem treballant en plataformes, estem treballant amb la PIC, que ara us explicaré una miqueta, que és la Plataforma Interins de Catalunya. Hem fet moltes reunions amb partits polítics, ens hem reunit també amb molts sindicats i tot i que he intentat fer una exposició el més objectiva possible, em costa i per això també us demano una miqueta disculpes, però aquí sí que puc entrar una miqueta més. La gravetat és considerable. Mai en els darrers 30 anys ens hem trobat en una situació d'inestabilitat laboral com en la que estem. Mai. I en les administracions públiques, mai. Als anys, a finals dels anys 70, a principis dels 80, va haver alguna cosa semblant, hi va haver tot un moviment i va haver alguna situació en les que les treballadores se trobaven una miqueta en aquesta tessitura. I es van estabilitzar per concurs de mèrits restringits, van haver oposicions restringides, es va facilitar. Han sortit ministres i han sortit exministres dient que ells mateixos de cop van dir que ens han fet funcionaris, al Saavedra, ara no em sé el nom, però surt al Saavedra. Llavors, Europa ja va avisar d'aquesta irregularitat a les administracions, a l'administració espanyola, l'any 1999, és a dir, només fa 22 anys. No de només, és una miqueta així. L'Icetazo vol estabilitzar les places, no vol estabilitzar les persones. Això és així i és claríssim. Posen en evidència que estem en abús. Posen en evidència que hi ha hagut alteracions i que no s'han presentat les oposicions que s'havien d'haver presentat tots aquests anys. I ho resolen portant el que hem comentat abans, que les persones passin el tràmit al tràngol d'aquest maltracte d'haver de passar oposicions quan ja han demostrat la seva validesa. I a més han estat abusades en la seva contractació. L'Icetazo porta la línia dels sindicats centralistes que negocien per la via del Pacte de Toledo i això ho hem de tenir clar. No tots els sindicats som iguals. No tots els sindicats estem al costat de les persones treballadores i que s'estabilitzi a aquelles persones. I això ho hem de tenir clar. Hi ha diferents funcionaments dels sindicats i ho hem de tenir clar. I hem de tenir aquesta visió crítica també. I ho hem de saber que moltes vegades es demana la unitat sindical i es demana que anem tots a una. Doncs mira, Vox amb Podem no poden anar a la una o Vox amb la CUP o amb Esquerra, no sé. Com posar-vos un exemple, perquè hi ha ideologies diferents, hi ha maneres de treballar diferents i nosaltres, com a CGT Ensenyament, estem al costat de les treballadores i creiem que les que hi són s'han de quedar. I les persones que han aguantat i que han portat a les seves esquenes i a les seves espatlles els serveis públics s'han de quedar i s'ha de garantir que elles continuïn. Sí, ara comento. Aquests sindicats plantegen oposicions massives que no garanteixen pas l'estabilitat de les treballadores. Avui he compartit, sí, és que a més ho he compartit avui, que m'ha explotat al cap. Guanyen diners amb les oposicions. Potser no guanyen molts diners amb els cursos d'oposicions, però no diuen que per fer aquests cursos d'oposicions t'has d'afiliar. I allà sí que hi guanyen diners i guanyen afiliació. I això s'ha de dir ja de manera clara. I ho hem de tenir clar. A més, ara estan demanant a la gent que reclami la seva situació d'indefinit no fixa, com va establir el Suprem. I estan recomanant que la gent reclami i demandi que la seva situació és d'abús de temporalitat, que l'han negat, i que demanin la seva figura, la seva contractació d'indefinit no fixa. Cobrant, clar. Llavors, hem de fer un plantejament i hem de tenir clar una visió crítica amb qui tenim al costat i qui vol que ens ajudi i ens recolzi. Passem una mica, que aquí m'enganxo. Les borses de substitucions interinatges es regularan per nota mínima dels processos selectius. Deixarà de tenir efecte el número de borsa. Com ens afectarà als cursos estatals? A Sanitat i Educació? No ho sabem. El que està clar és que diu que s'establirà una nota mínima a negociar amb aquests sindicats, sobretot nosaltres, que som cossos estatals que negocien a Madrid,
Es regularà per nota mínima dels processos selectius i si no pots entrar perquè has tret un 0 o perquè no arribes a la nota mínima que ells estableixin, doncs t'indemnitzen aquells 20 dies per han treballat. Te fan fora, t'acomiaden. Estem parlant del major ERO a les administracions públiques que s'ha viscut mai. Mai. Amb aquesta justificació de rejovenir una miqueta a les administracions públiques. Ja estic acabant, Important, molt important això. Que de vegades... Sí, l'anterior. No estem parlant d'accés a la funció pública, que molts diuen, però no us regalaran l'oposició, no us regalaran ser funcionaris. És que no estem parlant d'això. No estem parlant d'aprovar opos o no aprovar opos o que ens regalin. Estem parlant de que hi ha hagut una irregularitat i que estem contractades de manera il·legal. I que s'estabilitzi i que ens garantitzi que volem que continuarem treballant. Sigui fent-nos funcionaris, sigui fent-nos fixes, sigui fent-nos laborals, o ara explicaré aquestes diferents opcions que tenim, o estabilitzant-nos com a personal estabilitzat. El que no poden fer és fer-nos fora. I el que no poden fer és fer-nos passar un procés que no garanteix que a mi m'indemnitzin i que a mi em facin fixa. És a dir, que no hi hagi una sanció per a l'abús de temporalitat, que ara ja sabem que han reconegut que hi és. Llavors, estem parlant d'aquestes dues coses diferents, que molta gent diu, és que volen accedir a ser funcionaris gratis. No, perdona, no és aquest el cas, és que no estem parlant de ser funcionaris. Estem parlant que hi hagi una indemnització, que hi hagi una sanció en el nivell del que es mereix aquest gruix de persones treballadores públiques que han suportat durant tots aquests anys els serveis públics, amb una qualitat excel·lent, superior. És indecent i inviable voler solucionar l'abús a persones treballadores posant en risc la seva feina i que doni la possibilitat de ser acomiadades. Aquí he posat les dades de les opos, perquè ho he parlat abans. A les opos del gener, de la pandèmia, amb la Filomena, que allò va ser ja, és a dir, tot era perquè s'aturessin les opos i ells endavant. Aproximadament el 47% de les persones que van obtenir places en aquelles oposicions tenien menys de 3 anys d'experiència. Estem parlant quasi del 50%, I crec calcular que era prop d'un 20%, un 16%, de persones que mai que no tenien mèrits, que no tenien serveis prestats a la borsa. Mireu les dades tan sols, és a dir, amb aquestes dades de les darreres oposicions, que són les dades del juny encara no les tenim, vol dir que el 50% de persones en abús de temporalitat salten de la vacant. En 22 anys o no s'han fet opos o eren ofertes totalment insuficients. Això no cal que ja és així, que sabem que les places que s'han ofertat eren insuficients completament. I moltes persones han aprovat oposicions sense tenir places. Que no vol dir que se'ls solucioni amb ulls i altres no, però és que ho hem fet, hem anat a les oposicions, les hem aprovat i potser ens heu posat un 4,98 o un 4,99 perquè havíeu d'escollir tan sols els que havien de passar, que també això ha passat, que potser és un altre tema. Quines demandes que es fan des de les plataformes? Possibilitats, fixesa, he posat aquí, com vulguin, però fixesa, és a dir, garantir l'estabilitat de les persones que ja hi som. Ara mateix hi ha la possibilitat que s'apliqui això. Són oposicions. Passar a ser funcionari de carrera. T'estableixes com a funcionari de carrera, s'aproves. Dificultats. Afrontem el procés d'inferioritat de condicions respecte als altres aspirants. Som gent a més edat, amb fills, persones a càrrec, no acabem de sortir ara mateix de la carrera universitària i, malgrat tot, són unes oposicions injustes, memorístiques, que realment no pots transmetre tota la tasca que tu fas docent. Avantatges, que n'hi ha una. Quedarà sense feina molta gent, molt personal interí. Qui tingui treball serà en unes condicions molt més precàries, substitutes. L'alumnat perd el bagatge professional que comporta la llarga experiència d'aquests docents. Ser funcionàries directament, per causa d'excepcionalitat, article 61.6 de l'EBET. Hi ha una via que estableix que de manera excepcional
s'estableixi tan sols concurs de mèrits, és a dir, tan sols l'experiència, per passar que la persona sigui funcionària de carrera. Si aquest moment ara mateix no és excepcional, que ens diguin qui és. Us dic també que ens ha arribat que els sindicats que han pactat l'ICETAZO comenten que aquesta excepcionalitat no es dona perquè som massa gent. Igual, a mi m'explotó la cabeza també. Sí. Com que som massa gent, no és excepcional. És excepcional quan hi ha pocs casos. És ja que ens prenen per tontes i per tontos, per no dir una altra cosa, però aquí estem, poca broma, no estem en una situació que hi hagi vies i que hi hagi intenció d'ajudar-nos a solucionar aquest tema. No pot ser excepcional per aplicar el 61.6 perquè són massa persones, perquè són massa gent, perquè són centenars de milers que han abusat dels nostres contractes. Ser treballadors indefinits a extingir. És una figura intermitja, existeix, per exemple, en els centres concertats que són internalitzats i que passen a ser públics, les treballadores que tenen un contracte privat, crec que va ser el curs passat, si no l'altre, es va fer un decretazo, per exemple, un decret també per urgència aquí a Catalunya, perquè aquestes treballadores poguessin passar a ser treballadores públiques amb un contracte laboral indefinit a extingir. Nosaltres som cos estatal, potser s'haurà de fer des de Madrid, no ho poden fer aquí autonòmicament, però es pot fer perquè amb elles els hi han fet. I em sembla bé perquè si són persones que hi són i tenien un contracte indefinit i tal, això potser és un altre debat, que podem estar d'acord o no, però són persones com nosaltres que tenien un contracte indefinit perquè han d'entrar en borsa com substitutes o tal, però que ens ho facin a tothom. Tindríem la consideració d'indefinits i indefinides? Però veure dificultats. Aquí tenim que passaríem a ser personal laboral. Ara mateix som personal funcionari, en règim per l'EBEP. Llavors, aquí s'hauria de veure que no és el mateix i hem de ser conscients. És un dels desavantatges, però una persona, una companya que tingui 56 anys, que tingui 5 anys, 6 anys per jubilar-se, entre que l'acomiadin o haver de passar unes oposicions que és un maltracte a fer-la laboral, potser li resol. A indefinida fins a la seva jubilació. És un debat que també s'ha de tenir, que és una de les possibilitats. Hi ha una quarta possibilitat o una tercera alternativa a l'ICETAZO, que seria treballador indefinit a extingir, és a dir, a personal estabilitzat. Aquesta proposta la fa l'expresidenta del Tribunal Constitucional, Emília Casas, amb el seu gabinet que té, i planteja que seria del tot constitucional. La complexitat d'aquesta via és que s'ha de legislar. I si costa que apliquin una legislació que ja és vigent, que és el 61.6 de l'EBEP, imagineu-vos per crear una legislació nova. Però ella presenta, no sé si té 40 i pico pàgines, però presenta tota una justificació, argumentació en base legal, en base a la Constitució, que defensa que és del tot constitucional estabilitzar aquesta figura i donar garanties de continuïtat a aquestes treballadores de les que s'ha abusat. Què proposem com a CGT Ensenyament? Mireu, nosaltres estem, des del curs passat, recolzant a plataformes, sobretot ells, les més actives en educació, i a partir del curs passat que es va iniciar la plataforma d'interines docents de Catalunya, que és Pindo. Sobretot treballem en intentar l'autoorganització de les persones afectades. Veiem una desinformació terrible. Veiem pors per decret de plantilles. La gent no s'ho acaba de creure. Tenim un punt com unes fases per situar-se en la situació de problema en què ens podem trobar els propers anys que vinguin. I amb això hi ha molta feina a fer. Som un col·lectiu molt gran, tenim molts centres de treball, tenim molts instituts, moltes escoles, és a dir, estem parlant que són 2.000 i pico, no, Edu? Més o menys,
Bueno, són molts centres de treball i són 20.000 i pico persones. Organitzar-nos és complicat, però o fem alguna cosa o això ens passa com una pisonadora al damunt. Llavors, ara mateix necessitem fer molta difusió, necessitem fer molta pedagogia d'aquest tema, que això va en sèrio, aquest decretazo de Iceta està vigent i va cap aquí, ja veieu cap a on va. Aquestes dues plataformes que he comentat formen part de la PIC, que és la Plataforma d'Interins de Catalunya, on hi ha moltes altres plataformes de molts altres col·lectius. Puc dir educadors socials, puc dir agents rurals, puc dir presons, puc dir les treballadores socials, ja res a dir. Hi ha molts col·lectius. També el 117, que crec que és un telèfon de l'Ajuntament de Barcelona d'alguna cosa. Hi ha moltes plataformes i estan organitzades també a nivell estatal amb la coordinadora estatal de les treballadores públiques temporals. Llavors s'està intentant fer tota la xarxa possible, però costa molt fer difondre la informació i que la informació es llegeixi i sobretot costa que les companyes vulguin mirar cap aquí, vulguin creure-s'ho que això és cert i que això és real. Llavors, el que comentava és que hi havia com diverses fases, que quan algú t'explica això diu, no serà per tant, això és com una llegenda. Després veus de dir, ostres, que he mirat alguna cosa i és cert que m'ho ha comentat també l'altre i m'ha comentat també l'altre. Després és, què fem? Que ens quedem sense feina si no aprovo OPOS. Bueno, potser aprovo OPOS, però i si no aprovo OPOS, què? Llavors estem des d'intentar que es derogui, perquè amb la PIC i amb reunions que hem fet conjuntament hem parlat amb grups polítics per a que es menin més cap a la via de fixesa i d'estabilitat via concurs de mèrits que han de ser restringits, perquè si són oberts no t'assegura que aquelles persones continuïn treballant. No t'assegura, perquè pot venir un altre d'un altre lloc o alguna persona d'algun centre privat que també estigui treballant en la mateixa tasca i que porti el doble d'anys que tu i per poc te quedis sense la teva plaça. Llavors, han de ser concursos restringits. Estem parlant i debatent tot això. Està molt encès, està tot molt viu encara i el que sí que veiem clar és que cal pressionar i cal estar preparades per fer front a això. Que quan s'apliqui, que quan es faci, estar al carrer i poder intentar aturar-ho d'alguna manera. Llavors, això, fem crida a difondre tot el que s'ha parlat en aquesta xerrada sobre la problemàtica de la temporalitat i el seu abús. Cal organitzar-nos com a treballadores, fer assemblees als centres i als territoris, recolzem i oferim totes les eines del sindicat a tothom que ho necessiti. Si necessiteu fer assemblees, si necessiteu que anem com a delegades, si necessiteu que enviem mails, si necessiteu, tenim manera de fer-ho, d'arribar. Podem arribar als correus de companys i companyes, podem enviar informació. Llavors, feu assemblees als centres, organitzeu-vos o al municipi o amb companys i companyes i difoneu la informació. Està també la plataforma d'interines docents, que és molt important. Jo aquí no l'he posat, però és Pindo i són companys i companyes que estan molt organitzades. Jo estic també en el tema d'organització donant un cop de mà a l'hora de fer moltes reunions perquè és molta feina. A nivell de difusió, per exemple, ara s'està parlant de fer una web però no tenim ningú especialista, llavors tot això costa, si hi ha algú, benvingut, ja podeu contactar amb mi. O a nivell així de comunicació, que costa una miqueta fer arribar això a tota la gent i que la gent vegi que va en sèrio i que es vulgui involucrar. Des de CGT Ensenyament tenim l'acord d'accedir a la funció pública mitjançant concurs de mèrits, el 61.6 de l'EBEP, que és el que comentaves. Per què no accedim a poc? Per què no, per interessos o per edat o pel que sigui, en una borsa estable i quan hi hagi una plaça passo a ser funcionari o funcionària i que els companys i companyes que ja són funcionaris de carrera t'acompanyin, t'ensenyin, jo per tu, tu per mi, entre totes? Per què no fem aquest suport mutu? Aquesta és la proposta de CGT de sempre d'accés a la funció pública. Ara mateix veiem que cal un procés restringit via 61.6 de l'EBEP. La fixesa i passar a ser personal laboral seria l'ideal, però ara mateix amb la normativa que hi ha i amb les bases legals que hi ha, també s'ha de legislar i ho veiem molt complex. Però
continuem apretant i continuem donant recolzament a les plataformes que demanen aquesta fixesa. I amb nosaltres hi poden comptar. I sobretot això, a les companyes interines que ja hi són les que han de continuar. No es pot donar una opció a que vingui algú altre a treure la feina i que entrem en una competició salvatge entre nosaltres. Això és inviable. I en principi crec que ja estic. Gràcies a totes.